El conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya ha estat a Berga aquest matí de divendres en visita no oficial. Venia a Berga com a convidat de l'escola Xarxa, que programa al llarg del curs escolar xerrades amb col·laboradors que puguin donar visions diferents als alumnes. En aquest cas, els alumnes eren de primer de batxillerat. El conseller ha parlat de la importància de conèixer el nostre entorn i de les perspectives de futur associat a ell. Per Pelegrí, el Berguedà té uns recursos naturals de gran valor. Això pot generar riquesa i al mateix temps pot ser sostenible. Ha dit que els joves d'avui no són una generació perduda, però per triomfar cal canviar la manera de fer i adaptar-se innovant i reinventant al mateix temps que hem de creure en les nostres possibilitats. El conseller ha deixat molt clar que Catalunya pot generar fons de riquesa i per això el país necessita a joves preparats, motivats i disposats a treballar dur. Aquestes xerrades les proposa l'Escola Xarxa amb la idea de proporcionar als alumnes una visió diferent sobre temes d'actualitats com, per exemple, l'economia.